hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. La Lliga contra el Càncer ha iniciat els Relleus Solidaris, una activitat per recaptar fons per als malalts oncològics i les seues famílies. L'entitat ha vist baixar els seus ingressos durant la pandèmia per les dificultats per organitzar actes i per això confia en les donacions que es puguen fer durant els Relleus Solidaris i les activitats paral·leles, que el cap de setmana ja van entrar al Baix Ebre per Paüls. Este dissabte també es faran actes a l'Ampolla, Xerta, Aldover, Roquetes, Vítem, El Regués i Tortosa, i diumenge a Benifallet i l'Ametlla de Mar. Els Relleus Solidaris va començar fa unes setmanes pel Baix Penedès i ha anat passant les 10 comarques de la província de Tarragona, que és l'àmbit de la Lliga contra el Càncer. La setmana passada van estar a la Terra Alta, l'anterior a la Ribera d'Ebre, i esta setmana, este dissabte, arriben aquí, a la comarca del Baix Ebre i la propera a la del Montsià. El Baix Ebre entraran per Paüls i el testimoni és el logo de la Lliga en les cintes de totes les poblacions que va passant, anirà corrent a Xerta, anirà baixant cap al Dover, pujarà cap al Regués, passarà per Roquetes, l'entregaran a Tortosa i el portarem a Vítem, aquí acabarà el dissabte, i el diumenge el farem arribar a Tivenys, el farem arribar a Benifallet, el farem arribar al Perelló, a l'Ametlla de Mar, a l'Ampolla, a Camarles, a Deltebre, i Deltebre ja la propera setmana el passarà a Sant Jaume d'Enveja, al Montsià. El delegat de la Lliga contra el Càncer a les Terres de l'Ebre, Francesc Vallespí, ha explicat que en el cas de Tortosa, l'activitat adherida als Relleus Solidaris serà la caminada solidària que tradicionalment se celebrava per les festes de la Cinta. Enguany, la caminada popular serà dissabte, a partir de les 7 del vespre, pel Parc Municipal Teodor González, on es podrà adquirir una pulsera solidària per un donatiu de 5 euros. Han variat de no anar pels carrers de Tortosa per no tindre que passar per davant de llocs on hi ha confluència de gent, com pot ser Sant Blai, que s'estretís i tot això, i ho farem tot dins del parc. S'ha repassat en el cap de Protecció Civil, han mirat els llocs on s'ha de posar un voluntari de Protecció Civil per a que vagi marcant, que la gent vagi en distàncies. Demanem, si pot ser, que la gent porti mascareta i que guarden les distàncies, i el que volem, arroplegar diners. Vallespí ha remarcat que al marge de la pandèmia del Covid-19, cada dia hi ha malalts nous de càncer i que hi ha persones que són diagnosticades o reben tractament oncològic al territori. El càncer el tenim i el tindrem molt de temps, més de temps que el Covid. Tant de bo el Covid s'acabés esta tarda, no? Però no podem oblidar el càncer. La setmana que ve, els actes i els relleus solidaris de la Lliga contra el Càncer continuaran a Tivenys, Camarles, Benifallet, Deltebre, l'Aldea i el Perelló, abans de passar a la comarca del Montsià.